què tal? Molt bé. Ets el Pau Bosch. Pau Bosch, sí. Molt bé. Des de quan ets propietari de Raimon? Des de fa 5 anys. 4 anys i mig, 5. He vist que hi havia uns quadres, uns dibuixos de l'antic propietari. Sí, va ser un dels primers pakistanis que va arribar a Barcelona. Era amic meu i fa 25 anys que portava el Raimon. Abans es deia l'Escut d'Or. I abans de jubilar-se va decidir traspassar-lo i treballar amb mi durant 1 any i mig, quasi 2 anys. Et dediques al món de la restauració i al món de la cocteleria i has fet música viva al teu bar. Sí. Quina problemàtica t'has trobat? Bé, primer la desinformació total, perquè no t'esperes una normativa tan restrictiva quan comences un negoci d'aquest tipus. Nosaltres al principi, també amb l'antic propietari, el Raimon, bé, haig de dir que el propietari es diu Ramzan, en pakistaní, però tot el barri el deia Raimon, i d'aquí ve el nom de Raimon. Perquè era una catalanització, una manera de dir-ho dels veïns, perquè era bastant impronunciable el seu nom. Doncs van començar amb el tema de música en viu, el que passa que nosaltres no ens esperàvem una normativa així tan restrictiva. I el que no sabíem era que no es podia fer música en viu amplificada. Vam estar treballant amb violins, amb coses, amb instruments, junt amb l'equip limitat que teníem de música, però un dia vam decidir fer música en piano. Evidentment el piano té un amplificador petit, però el té. Un teclat, per tant. Un teclat, sí. I immediatament va venir la policia, sembla que com si ja estiguessin en secreta esperant el dia que passés això, perquè va ser just l'únic dia que va haver-hi música amplificada i ens van fer tot tipus de sancions, amenaces, va ser una cosa molt desagradable realment, perquè més van ser molt maleducats i van ser molta policia, no va ser una parella, van ser 10 policies. I no estaven fent res dolent, m'explico? Exacte, no hi havia un acte criminal? No hi havia, o sigui, estàvem els veïns, perquè tot s'ha de dir, aquest bar també hi freqüenten molt els veïns. De fet, tenim molts dels veïns que viuen a la mateixa escala, estan sempre al local. Cada dia venen a prendre un cafè, o en aquell moment cafè, perquè hem hagut d'anar reduint horari, perquè realment les coses estan bastant malament. El tema de la restauració, sobretot aquest local que està més orientat a gent d'aquí, doncs ja no és el que era, no? I sempre t'has de buscar la vida en aquell moment amb actuacions en viu, però ja després d'aquestes sancions i amenaces vam decidir deixar-ho de fer. Exactament quan et van multar i en què va consistir? Bé, la multa es diu activitat fora de llicència i és el tancament del local. O sigui, és una amenaça molt forta. Comença amb una primera sanció de 60 dies de tancament i acaba amb el tancament. La segona vegada que hi ha d'això, que hi ha la mateixa sanció, ja és el que m'ha dit l'advocat, no? Que és el tancament del local. I econòmicament, de quan va ser Clar, són sancions fortes. Jo vaig tenir... Ells, en el moment que va venir a la policia, es van inventar coses, com per exemple que hi havia crits a l'establiment, que no n'hi havia, era gent escoltant un piano i es van inventar que hi havia crits. Després es van inventar que hi havia portes obertes, que no hi eren. En aquests moments tenim doble porta. En aquell moment, quan vaig agafar el local al principi, no hi havia porta, només hi havia una porta. I després es van dir que hi havia activitat fora de llicència i això entre 1.000 i 3.000 euros, o fins i tot més, depenent de... Van actuar la policia per ells mateixos, no va haver-hi cap queixa, cap denúncia de cap veí, entre altres coses perquè la majoria de veïns estaven escoltant el concert. I en aquell moment, quan es van plantejar la defensa perquè no ens tanquessin el local, vam fer una recollida de signatures de tots els veïns de l'escala i de tot el carrer, i tots, sense cap excepció, van firmar a favor del no tancament del local.
Nosaltres vam presentar amb les al·legacions aquest llistat de signatures i aquest va ser un dels motius pels quals no se'n va fer el tancament del local durant 2 o 3 mesos. Tens limitador de so, Sí. tens doble porta. Quines altres inversions has fet per preservar, diguem, del so als veïns? La veritat que són molt costoses, són unes inversions. Nosaltres tenim tot el local completament aïllat. El forjat és una solera d'uns 30 centímetres de formigó per absorbir el soroll. Per sota hi ha aïllament acústic. Les parets de tot el local són doble placa de pladur especial, acústic, li diuen, i a dins hi ha un aïllament acústic brutal. O sigui, els sostres, terra, parets són acústics, després tots els vidres són acústics, té doble porta i després la minicadena, que això també és molt costós. Aquí també hi ha hagut un canvi de criteri de l'Ajuntament. O sigui, inicialment un equip de música el podies limitar físicament sense que sigués autoamplificat connectat a la policia i s'havia establert com a criteri que fos una minicadena. Normalment una minicadena es pot connectar a 2 o més altaveus i aquí hi ha hagut un canvi de criteri de medi ambient de l'Ajuntament de Barcelona i han decidit que a partir de fa uns mesos limitar el tema de que tu puguis connectar una minicadena limitada físicament a únicament 2 altaveus. Amb la qual cosa, si tu fas una instal·lació com la que tenia jo, que és una minicadena connectada a 6 altaveus, et precinten la minicadena, perquè diuen que no és legalitzable. Llavors, amb instal·lacions d'equip de música de més de 2 altaveus, com aquesta, que són 6, t'obliguen a posar un limitador connectat. Un limitador connectat mínimament són 3.000 euros, mínim. Llavors tens una quota mensual o anual que has d'anar pagant per fer el manteniment de l'equip i per la connexió 3G amb la policia. Ells tenen l'històric teu de decibels i tot això. Aquesta quota mensual per quan sortiria aproximadament? És econòmic. Realment la inversió inicial és el problema. Aquests 3.000... A veure, jo vaig pagar 3.000 però perquè era una oferta. Normalment poden arribar a ser 5.000 euros. Més el cost de l'equip. Estic parlant només de l'autoamplificador connectat. El limitador connectat. El limitador connectat, uns 3.000 euros... De 3 a 5.000. Jo vaig agafar una oferta que eren 3.000. Vale. Per tant, fem un repàs. Tens el limitador de 3.000 euros, tens la doble porta, que segur que va ser una inversió important. Molt important. Tens totes les parets insonoritzades. Totes insonoritzades. Amb pladur i especial, acústic i amb una protecció interna. Sí. També els vidres són acústics. Sí. Vol dir que tenim un nivell d'aïllament de 67 decibels. Això és molt per sobre de moltes discoteques. O sigui, el que hem aconseguit realment és un aïllament molt superior a la gran majoria de bars, restaurants, i ja no parlem de discoteques, no? Però sí que és veritat que el que hem aconseguit aquí és molt bo. Què passa ara? El problema que tenim ara és que volem fer música en viu, perquè era l'única cosa que ens feia un local especial, una programació de música en viu diària, fèiem música en viu diària, i només ens trobem que, com que la normativa prohibeix la música en viu amplificada, és a dir, no es pot ficar aquí cap discjòquei, la qual cosa em sembla a mi ridícula, quan tens el limitador, que ja està connectada amb l'històric de decibels, i tens 67 decibels d'aïllament. Llavors em sembla ridícul que, perquè la normativa diu que la música en viu no pot ser amplificada, llavors ja deixes a tots els discjòqueis de Barcelona sense cap feina quan aquest local està preparat per això. I, evidentment, la música en viu sense amplificador deixa fora de banda la veu. O sigui, una persona que canta sense un micròfon, que també pot estar limitat, amb el mateix limitador que ja tenim de 3.000 euros, tu pots ficar un acople de micro i la veu surt limitada, amb el mateix limitació de decibels.
d'un USB, d'un CD o de la tele. És exactament el mateix. El micròfon passa pel limitador. Llavors ens trobem que no podem fer música en viu, perquè sense veu és impossible fer música en viu. I la veu amb un altre instrument no la sents. O ets un cantant d'òpera o és impossible. I ho dic per experiència, perquè ho hem intentat tot, i és impossible. Com veuries que l'Ajuntament creés una espècie de permís express anual que funcionés com les dinàmiques de les subvencions, és a dir, que es pugui demanar al mes de gener i que hagis de justificar al mes de desembre, no? I que realment es permetís aquest tipus d'actuació amb música semiamplificada, és a dir, que hi hagués una fórmula perquè... Bueno, com ho veus? Jo veig que s'ha de fer alguna cosa, ha d'haver-hi un canvi, si no volem que els músics de Barcelona se'n vagin d'aquí. Perquè realment jo, gràcies també a tenir aquest local, tinc l'oportunitat de conèixer molts músics que venen aquí, saps? Per exemple, sense anar més lluny, aquí al costat hi havia un local que han tancat, que era de música en viu. Tots els músics, després d'acabar l'actuació, venien al meu local, eren músics de música cubana, de salsa, de samba, i tots venien tots aquests s'han quedat sense feina. Com es deia aquest bar que han tancat? Era aquí al costat, ara no recordo com es deia, el Cafè Reial. El Cafè Reial, sí. Tancat. El van tancar. El van tancar. La policia el va tancar per música en viu, per activitat fora de llicència, i no estava del tot ben aïllat, segons tinc entès. Era un local molt emblemàtic, on diàriament hi havia actuacions en viu. Tu tens sonòmetre? Hi ha una manera de veure... Sí, al local, a dintre del local, al sostre, tu quan tens una limitació autoamplificada connectada, és tècnicament complex, hi ha un micròfon. Aquest micròfon el que fa és prendre els decibels a tot el local i quan arribes a un límit establert per la normativa, les omes, el que fa és baixar el volum. Va regulant d'aquesta manera. És a dir, si jo entro i faig un crit, o sigui, so ambiental, un client comença a cridar, la música baixa, perquè es calcula que la suma de les dues coses no superi el límit de 78 decibels. Llavors, jo tinc un nivell d'aïllament, diuen nivell 3, perquè tinc 67 decibels d'aïllament, jo podria arribar una mica més, a 84 decibels, una cosa així. La relació amb els teus veïns, que aquesta és la clau, perquè quan es parla de soroll, en realitat els teus veïns han tingut algun problema amb tu? Tot el contrari, es demostra en el moment en què volien fer-me tancar, la policia va fer aquest expedient per poder intentar tancar el local i precisament tots els veïns, sense excepció, van defensar-me i van ajudar-me amb les seves signatures a posar de manifest a l'Ajuntament que no volien en absolut que el local es tanqués, entre altres coses perquè aquest carrer és molt fosc i és perillós. Aquí a la cantonada està ple sempre de venedors de drogues, de llauners, de gent intentant fer no sé què, però estan aquí constantment a la cantonada. I a la que tanquem el local hi ha problemes. Perquè nosaltres tenim una mica de control del que està passant al carrer. I els veïns ho saben. Els veïns saben que si no hi ha el local, aquí hi ha un problema, en aquest carrer. Què li diries tu a l'alcaldessa Ada Colau, al regidor Alfred Bosch, al regidor Trias, al regidor Collboni, a la gent de la CUP, de l'Ajuntament? Què els hi diries? Jo els diria que és molt important i molt urgent per mirar d'ajudar la música en viu, que és del que es tracta, i els músics, que no es mori aquesta cultura de música en viu i músics a Barcelona, que sempre hi ha hagut aquesta cultura, i que no es limiti únicament a locals amb una llicència específica, que ja no la donen en tota Ciutat Vella. Jo li diria que canvin, que pensin el que estan fent,
que estan fent molt mal als músics i que facin una cosa lògica, que és que la veu, la cançó i els instruments es puguin amplificar d'igual manera que la música gravada. És a dir, no té cap sentit que la música gravada pugui arribar a 78 decibels i la veu només la que surti dels pulmons del cantant. Això és ridícul. La música cantada ha d'estar amplificada sí o sí, perquè jo no puc contractar un cantant d'òpera, ni és l'estil de música que busco. Els teus veïns, te'n recordes quan s'han fet proves sonomètriques, sí, que els hi ha arribat al seu domicili, més o menys? Zero. Perquè, o sigui, l'aïllament està tan ben fet, hem fet 3 o 4 proves i no hi ha, pràcticament no hi ha transmissió acústica de sorolls ni de... Si està ben fet l'aïllament, realment funciona. Això sí que és un missatge que vull donar. Si mai tenen cap problema, doncs hi ha molts professionals a Barcelona, gràcies a aquesta normativa ara hi ha molts professionals que es dediquen a això i realment hi ha moltes solucions tècniques que són cares, evidentment, però que hi són i és fàcil és pagar, vull dir. I també una altra cosa, l'ICUP i l'Ajuntament teòricament donen unes subvencions per l'aliment de locals. Tu vas gaudir d'aquestes subvencions? Jo ho he intentat de totes les maneres, m'he informat, etc. I és molt complicat. No vas tramitar en el moment que vas sortir la convocatòria? O sigui, la convocatòria tenia un plaç. Sí, un termini, tota la convocatòria de subvencions. Llavors, jo el que crec és que aquesta convocatòria ha de ser permanent. Que no sigui una cosa d'un plaç, perquè si tu pel que sigui, perquè evidentment no et subvencionen al 100%, subvencionen una part. Llavors, que sigui permanent, o sigui, no té sentit que sigui durant un temps, no? Per animar la gent que ho faci, perquè realment és un gran canvi, la veritat. Bueno, doncs, malgrat haver fet les bones pràctiques, malgrat haver invertit, tenim un greu problema i no vull parlar del futur, però imagino que veus un futur magre si no hi ha un canvi realment de l'Ajuntament. Tant per mi com pels músics, perquè jo des que no faig música en viu al meu local he notat molt el canvi i no és el mateix. O sigui, aquest local està fet per tenir música en viu. O sigui, no té cap una cartella diària de músics i que la gent vingui aquí a gaudir dels músics. Llavors, si jo no tinc aquesta possibilitat, jo hauré de traspassar. Jo no puc continuar perdent diners cada dia, és molt difícil, no? Treballar per a sobre estar en aquesta situació. Moltes gràcies, Pau. Per cert, Amics de la Rambla, què en pensa d'aquestes situacions, com a entitat, com a associació? Jo encara no m'he reunit, soc de la Junta, formo part de la Junta, però no puc dir què pensen, però jo crec que estan molt per la línia meva, que la música en viu és necessària, sempre que no molesti, no? Si tens un local aïllat acústicament, amb 67 decibels, i tens un equip de música limitat a 74 decibels, la música en viu també hauria d'estar igualment amplificada, limitada en els mateixos decibels. I per tant jo crec que estan en la mateixa línia, no crec que hi hagi cap... Molt bé, doncs moltes gràcies, Pau, un plaer parlar amb tu i seguim. Molt bé, gràcies. I el sostre és el que deies... Aquest sostre és tot acústic, és un sostre... És a dir, la teoria és que per no haver de transmetre so als veïns ha d'haver-hi una caixa dins una caixa. A box into a box. Sí. Llavors no pot tocar, és a dir, això és un pla dur que està suspès del forjat original, no? Llavors, per poder aguantar aquest pla dur, hi ha d'haver-hi uns mollos en suspensió, o sigui, suspesos, li diuen, que és que no transmet a través de l'estructura, que aguanta el suport, a l'estructura original. No pot haver-hi cap vibració que entri en contacte amb el forjat original. Llavors és una caixa dins una caixa. Per exemple, les parets, totes les parets no podem clavar-hi res. Tota l'estructura, tot el que veus aquí, va al forjat a la solera de 25-30 centímetres
que té inèrcia acústica. No pot haver-hi, per exemple, aquestes estanteries d'aquí no es poden atornillar, no es poden caragolar a pla dur i tocar la paret original. La paret original ha d'estar completament lliure de qualsevol suport. No pot haver-hi res que la travessi. Un clau o un d'això ja transmet vibracions. Llavors tota l'estanteria i tota la fusteria ha d'anar recolzada al terra. Igualment com aquest boteller gegant, que això també va ser una obligació de l'Ajuntament, ens van obligar a ficar aquest boteller gegant. Això no s'aguanta del sostre, no sé si veus que el sostre no s'aguanta. S'aguanta a través d'uns pilars al terra. Molt bé. Bueno, ets un modèlic, Sí. És que jo volia fer les coses bé, no? Soc arquitecte. Clar, jo veig que entens i que la teva professió, la teva formació d'arquitecte... Ha ajudat, sí. I tot i així he necessitat un enginyer de so, o dos, especialistes en acústica. He necessitat empreses que han treballat aquí, que posen dedicada especial atenció al tema acústic. No són empreses... El que m'ha muntat els vidres és una empresa que es dedica al tema acústic. El que m'ha muntat el pladur no és un pladurista normal i corrent, perquè jo ja tinc un personal de manteniment que m'ho sabria fer. És una empresa orientada al tema acústic. I així podríem dir-ho tot. O sigui, tothom que ha participat en aquesta obra són empreses que ja tenen una especial atenció al tema acústic. També el que ha muntat el monobloc d'acer inoxidable i tal, també, perquè els motors de les neveres estan dintre d'una habitació que també està aïllada acústicament. O sigui, hem tret els motors de les neveres perquè no emetin calor a la barra, ni al personal, ni sorolls, els hem mogut a un magatzem que hi ha sobre dels banys. Aquesta porteta que es veu, blanca. Aquesta porta blanca d'aquí, aquí dins hi ha els motors, que estan sobre una base que no permet transmetre les vibracions i que tota l'habitació està ventilada amb extracció a l'exterior per treure el calor, però també està aïllada acústicament completament. Llavors no fa cap molèstia al tema dels motors. Que això també és costós, no? Perquè no és el mateix comprar una nevera ja feta a una fàbrica o un proveïdor que et dona la nevera feta prefabricada, no? Amb el motor a dins, que fer una instal·lació amb tota... És com l'aire condicionat. Has de passar les línies de gas frigorífic fins a la ubicació del motor. Has estat fent un macroprojecte aquí durant molt de temps. Un local molt petit, però que ha sigut molt difícil de completar. També el tema de la campana, o sigui, el soroll no ve només dels clients, no ve només de la música que puguis tenir, però un dels principals inconvenients en bars i restaurants és l'extracció de fums. L'extracció de fums pot ser feta de forma que no molesti o de forma que molesti molt. És a dir, la màquina extractora ha d'estar ubicada a un lloc que no molesti i que no transmeti vibracions. Per què? Perquè la caixa en si és una caixa de 3 cavalls, que ha d'estar limitada. És a dir, també és com quan fas la limitació a temps real, aquí, a física, vas amb uns medidors, vas prenent mesures i poses la limitació en aquest local específica. No és el mateix aquest mateix equip a un altre lloc que aquí, no? Perquè per una combinació de factors, d'absorció, de confort acústic, d'aïllament, etc. Doncs el mateix passa amb la caixa d'extracció. El motor d'extracció necessita una sonometria i mesura de vibració. Si no la supera, has de limitar el motor extractor i baixar la potència. I llavors també el que fa la caixa d'extracció ho ha de saber fer. Ha de saber ficar la caixa sobre unes suspensions, unes potes suspeses, perquè no transmeti això la transmissió de vibracions i soroll.
i ha d'acabar amb una pota amb silent block, és un taco de plàstic que no permet la transmissió de vibracions. Això també és un tema important, no tan sols el tema de música dins el local i el que puguis tu transmetre des del local, però també de la caixa extractora. És un tema, jo ho dic perquè personalment m'ha afectat. Jo visc aquí, o sigui, jo visc a 1 minut d'aquí, a la plaça Reial, i m'han ficat 2 restaurants a la planta baixa i realment quan van instal·lar les màquines extractores d'això, més m'han ficat també les caixes de refrigeració de les cambres frigorífiques, això que jo he fet de ficar aquí els motors, hi ha molts restaurants que ho fan a la terrassa, això també és una molèstia. Llavors no van passar l'ECA va anar amb les sonometries, etc. i van acabar penelant acústicament tota la màquina extractora i les cambres i la refrigeració. Aquest so que sentim ara és la... No, això és perquè tinc un SAI per al router i la videocàmera, i aquí la videocàmera és superimportant perquè hi ha molts de captaires i a vegades hi ha robatoris i tal, llavors és molt important perquè quan si veiem algú que ho fa, doncs ja no li permetem l'entrada, no? O ajudem, portem el vídeo a la policia o que sigui. És que estem parlant d'un barri complex. Llavors aquest SAI és una bateria, quan s'acaba el SAI t'avisa que ens quedarem sense bateria. Però a Barcelona, tot s'ha de dir, hi ha moltíssims tècnics que ara estan especialitzats més en el tema de llicències, d'autoritzacions, de tot el tema acústic i el tema de limitacions, perquè com que la normativa és tan restrictiva, doncs s'han hagut d'anar adaptant. I tot s'ha de dir que és bo anar a aquests professionals abans que hi hagi un problema. O sigui, sempre una política més preventiva que no reactiva, perquè reactiva vol dir que hi ha, com diuen ells, moltes vegades vas a llocs on no hi ha absolutament cap aïllament acústic i hi ha hagut una queixa veïnal. Llavors, aquests són els que fan la mala fama, els que ho fan bé com tu, em diuen. Perquè, clar, és veritat que hi ha gent que va molt a saco, o sigui que té música sense limitar, té un local que no ha fet cap aïllament perquè no ha fet cap reforma. Clar, jo m'he vist una mica també obligat a l'hora de fer la reforma. T'obliguen, no? O sigui, t'has d'adaptar a la normativa actual. Però clar, hi ha molts locals que fan la mala fama precisament perquè no tenen cap mesura d'aïllament. Tu no creus que hauria de ser una mica al revés? Ho dic perquè el Miquel Harkens plantejava fer una normativa en els concerts semiamplificats, no estem parlant del bar musical, sinó d'aquell que acaba a les 11 de la nit, ojo, perquè el bar musical pot estar fins a la 1 o les 2 de la matinada, però aquí estem plantejant, seguint la circular, acabar a les 11 de la nit. Sí, cuidado, bar musical a Barcelona n'hi ha molt pocs tenen llicència i no en donen des de fa molts anys, des de fa uns 14 anys no es donen llicència de bars musicals. Aquí, a Ciutat Vella. A Ciutat Vella. Altres barris sí. Altres barris tampoc no estan donant. És una activitat molt poc freqüent. O tens llicència C3 bar, o tens llicència bar-restaurant, o saps? La llicència de bar musical és una llicència molt poc freqüent, són locals històrics, etc. Però la normativa ha de ser igual. Si tu tens un restaurant que està ben aïllat, doncs ha de ser la mateixa per un bar musical que per un restaurant. No hi ha d'haver-hi cap diferència. Sí, però la directiva europea situa uns horaris, és a dir, situa que a partir de les 11 de la nit no pots arribar, l'OMAIA, l'ordenança municipal, diu que són 25 decibelis al dormitori del veí, a partir de les 11 de la nit, i durant el dia són 30 decibelis. Clar, si tu jugues amb 30 decibelis que arribes, és a dir, és el teu umbral, el teu límit, una normativa a la inversa, és a dir, no anem a fer el bar musical amb totes les inversions que tu has fet, sinó anem a plantejar-ho diferent. Jo tinc un bar, jo tinc un comerç i vull fer una activitat cultural. Si el límit és molestar el veïnat
i el límit legal són aquests 25 decibelis, s'hauria de fer a la inversa. És a dir, primer s'hauria de fer la sonometria, veure d'entrada quan li afectes al veí i després anar posant elements que vagin rebaixant aquesta... O sigui, la sonometria és el primer pas per veure realment d'on ve aquest soroll, perquè tu pots tenir un límit de 25 decibels, que és molt poc, o sigui, tu al teu dormitori, jo visc un lloc molt silenciós, jo no els tinc els 25 decibels. El soroll ambiental que hi ha al carrer el supera, normalment arribes a 40, els 40 és d'això. Llavors, el que hem vist amb les sonometries d'aquí, els veïns, el soroll que puguin arribar a tenir és del carrer, del soroll ambiental. No és de l'activitat en si de la música al local. Al final anem fent una societat absurda, saps? És que les restriccions al final acaben afectant negativament a la convivència.